Estimades i estimats, avui venim amb un nou vídeo i explicarem una mica el tema que ens toca de literatura, en aquest cas. Així que, a dins vídeo. Un tema nou, la literatura fantàstica. L'altre recordar que vam fer els gèneres literaris, que vam dir que era la narrativa, vam fer el Senyor de les ànimes, i ara que explicarem el que és la literatura de fantasia. Per començar, ens hem de definir el terme fantasia. La fantasia, vos heu plantejat mai? 2 minuts per respondre aquesta pregunta. Com definiríeu fantasia? Fàcil? La literatura de fantasia, la literatura fantàstica. A veure, primer de tot, per fer una cosa hem de saber de on ve. I de on ve? De on creus que ve una cosa que és màgica, mítica? I doncs sí, ve de la mitologia i de relats antics, que intenten explicar coses que no podien explicar. És que l'important és que conté la literatura fantàstica noves criatures, unicorns, llets, fades, dimonis. Segur que vosaltres heu jugat a qualque joc de la Play, heu llegit qualque conte, heu vist dibuixos com deuen al principi que contenen aquest tipus de éssers màgics. Tot el que conté aquest tipus d'éssers màgics és fantasia, perquè evidentment no és real. Perquè la literatura fantàstica se produeix quan una realitat xoca amb una altra. És a dir, si vosaltres vos entre casa vostra, el vostre pare o la vostra mare volant, tirant foc pels ulls, vos pareixerà totalment irreal. Però si això passa, per exemple, dins una sèrie o dins un llibre com Harry Potter, per exemple, no passarà. Per què? Perquè allà dins se fa màgia i aquests éssers és possible que existeixen. En canvi, quan una realitat, per exemple, la nostra, se mescla amb la màgica, se produeixen dues realitats. Per exemple, quan en Harry Potter parteix de Londres, on no hi ha màgia ni res, i entra dins l'estació, entra dins un altre món. I per tant, dues realitats s'han trobat. Un de nou. Per tant, entren per on? Pels portals. Això és la gran màgia d'aquesta literatura. El portal és una cosa que connecta els dos mons. Pot ser una porta tecnològica, pot ser màgica. Per exemple, hem anomenat el cas de Harry Potter i l'andana. Però pot passar, quan vosaltres jugueu en els videojocs, per exemple, entreu dins un món virtual a través d'un portal, d'una pantalla. Pot passar, en el cas d'Alícia al País de les Meravelles, per exemple, l'Alícia cau per una llodriguera, per un forat on hi ha el conill i aconsegueix passar a l'altre món. Sempre hi ha un lloc que vincula un país, un món amb un altre. Però, important. I els temes, fixeu-vos, segur que les pel·lícules les coneixeu. Són Coco, Alícia al País de les Meravelles, Harry Potter.
Els dos darrers són llibres, ja ho sabeu. Per tant, aquí ens explica que connecta una realitat amb una altra que és totalment diferent, el que vam explicar. I vos imagineu vosaltres en Dobby a dins Coco? Creus que podria passar? Podríem connectar dues realitats? Sí, ho podríem inventar. Per tant, també seria fantasia, perquè són dos mons totalment diferents. Un té a veure amb el món dels morts i l'altre amb el món de la màgia. I ja, per anar acabant, hem de dir que normalment la literatura fantàstica parteix de la narrativa. Quan vam veure les històries en el Prezi, diu, la narrativa és el gènere que inclou textos literaris que expliquen una història de ficció. És a dir, en aquest cas xerrant de la literatura fantàstica, però que té estat narratiu. Quan nosaltres hem de fer estat narratiu, hem de recordar que hi ha una història. I què és la història? La història bàsicament se basa en el tema. És a dir, el tema des que tracta la història pot trobar amistat, enamorament, conflictes, injustícia, amor, amics, odi, guerra, tot el que vos pareixi. Per exemple, un dels temes propis de la literatura fantàstica és la màgia, pot haver les aventures i la trama. La trama és l'esquelet de la història, és a dir, perquè ens entenguem, de què va? I de què va l'argument? És a dir, per explicar una història necessitem saber el tema. El tema pot ser l'amistat, però després hi ha una història. Per exemple, fixeu-vos, imagineu-vos que el tema és la màgia, com en aquest cas. Tenim aquí en Harry, en Hermione i en Ron, però l'argument de la història quin és? Que hi ha un nen que se va salvar d'una maledicció i ha d'intentar salvar el món. És un resum, i després a partir d'aquí la podrem escriure. Tipus de narradors. Què són els tipus de narradors? Persones diferents? No, veus. Quan deim veus és qui explica la història. En el cas del narrador omniscient, omnis, que ve de omnes, que significa tot en llatí, és aquell que ho sap tot, per tant, ho diu en tercera persona. Per exemple, jo puc explicar la història sobre vosaltres i saber com penseu, com vos sentiu, dir què vos passa pel cap, tot. Sé tot el que passa a la història en tot moment. En canvi, si som un narrador intern, estic a dins la història. Com veus aquest personatge aquí, que és la silueta d'en Peter Pan, és un dels personatges de la història. Pot ser el protagonista, és a dir, contaré en primera persona, avui m'he aixecat, he vist... Clar, si ho contes en primera persona, segurament no sabràs el que li passa als altres. En canvi, si ets un narrador extern, segurament sí. Per tant, pot ser un protagonista, un personatge secundari. I, finalment, l'estructura que vosaltres ja coneixeu. Plantejament, nus i desenllaç. És a dir, com comença la història, el moment en què la història s'ennuega i s'embolica i passa qualque cosa, per això li deim que és un nus, i quan aquest nus se desfà, se desenllaça i torna en el principi. Ja sabeu que aquest desenllaç pot ser en les cartes de fantasia. Normalment són finals tancats, és a dir, acaben bé, normalment els temes tenen a veure amb el bé i el mal, tenen el final, i sobretot, important, l'espai i el temps. Per què és important? Perquè fixeu-vos, aquí vos diu, espai real, espai imaginari. Nosaltres hem dit que se connectaven dues realitats. Per tant, per exemple, podem partir de l'institut, que és un espai real, pot ser que el portal estigui dins un calaix, recordeu en Doraemon, que viatjaven per dins un calaix, i que el calaix sigui un portal que vos dugui a l'espai imaginari. D'acord? I per tant se convertirà en un espai fantàstic. És a dir, imagineu-vos que l'aula de català trobeu el calaix vos du a un altre món, i aquell món és un món tot fet de paper, ple de llibres, i que és el món de la literatura. O imagineu que gràcies a un portal vos podeu traslladar a través
d'un armari a les sèries de ficció com La Casa de Papel i podeu ser protagonistes d'aquesta història. Són dues realitats diferents. I com us heu connectat? Efectivament, per un portal. I finalment, els temps. Tot això és com farem la planificació de la història. El temps és quan passa. Volem que parteixi del present, contam una història, d'on partim, en quin moment passa, i el temps intern, quant de temps dura. El bo de la literatura fantàstica és que els temps poden ser diferents, és a dir, jo puc estar en el present i de sobte viatjar a un món que està ambientat en el passat. Per exemple, tenim novel·les que també hi ha pel·lícules com Hunger Games, els Jocs de la Fam, que està basat en un ambient futurista, no? Podem mesclar temps. El bo de la fantasia és que ens permet aquestes coses. I finalment, m'agradaria que vegéssiu aquesta imatge i vos féssiu una pregunta. Què pot sentir? Què pot representar aquesta imatge? Que, com deia el llibre de la història interminable, la fantasia no té límits, perquè els límits els poses tu. Per tant, la lectura ens pot obrir un món d'infinites possibilitats, però si és fantàstica, encara més. Així que, amb això acabem la literatura de fantasia i espero que vos hagi agradat.